Uau, està plovent a saco ara, m'està caient una heavy. Bon dia amb alegria. De bon dia, res. Ha plogut tota la nit i està fotent una rasca. Jo no sé si això pararà perquè està plovent a estones, cau molta pluja. Però bueno, vaig cap allà, que he vist que hi ha com uns jardins que diuen que són molt xulos i després seguiré una mica més recte cap a dalt, que diuen que està al punt cèntric de Nova Zelanda. Doncs abans de sortir del hostel he mirat a veure quants tenia de distància als Queen's Gardens, que són aquests jardins que us deia, i només tenia 10 minutets caminant, suposo que és tot aquest camí recte, i després fins a arribar al punt cèntric aquest de Nova Zelanda trigava mitja horeta des dels jardins fins a dalt. Suposo que estaré arribant bé, perquè la veritat és que la pluja és bastant forta i no trobo cap lloc on comprar paraigües. El que no sé és com arribaré fins allà dalt, perquè és que està plovent una barbaritat ara i cada vegada cau amb més força i et deixa xop. Jo estic als Queen's Gardens i és que la veritat és que són una passada, Ojalà Barcelona tingués aquests parcs, que ja els tenim, però és algo diferent, perquè ja considero que són com una atracció turística. Tu vas al Parc Güell a la Ciutadella i està sempre apatada de gent, i aquí és com si fos un complement més de la ciutat. I pel que he pogut llegir i veure una mica, es veu que això abans era un lloc molt important pels maoris, perquè era una font de productes de menjar, perquè hi havia, al haver-hi aquest llac, doncs els hi permetia tenir, doncs això, no? Moltes fonts d'aliment. I ja quan van arribar els anglesos ja van construir aquest jardí, i llavors en honor a la història que representava aquest llac pels maoris van fer que fos com una reserva, un parc natural aquí al mig de la ciutat. Però és que la veritat és que és una passada, Mireu, aquesta és la planta típica d'aquí de Nova Zelanda. Per exemple, els All Blacks, l'escut que tenen és aquesta fulla. Que no sé si és algo típic d'aquesta zona, us ho deixo aquí escrit, que he buscat una mica d'informació, a veure què pot representar aquesta planta, si només és una planta que existeix aquí a Nova Zelanda o no, però sí que es veu bastant per tot arreu. Són una passada d'alts, O sigui que entenc que aquí mantenir-los ha de ser superfàcil, no? Perquè amb la quantitat d'aigua que plou no deuen invertir res en el rec. Bueno, molt macos, i suposo que si no plogués encara serien més espectaculars, però bueno, vaig direcció a la muntanya a veure si puc trobar el punt cèntric de Nova Zelanda. Hola, conya, aquí hi ha un cartell que fica que el centre de New Zealand està aquí a 50 metres, suposo que no sé si caminant o en cotxe, però està aquí al costat i no de pujar a la muntanya aquesta. Si ja de per si podíeu portar les ulleres, que els que em coneixeu ho sabeu que no m'agrada gens, imagineu-vos en dies com avui com està plovent. I la persona que inventi com un limpiacristales o una cosa així per les ulleres, que sigui fàcil, còmode i agradable perquè no molesti molt, aquella persona es forrarà. Veieu el que dic
amb lo dels jardins, els espais públics i els parcs que hi ha aquí. És que a Sydney també hi ha aquests parcs que són oberts, ara tenen pistes de rugby, en aquest cas és una pista de futbol, però tu ara podries entrar perfectament per aquí, fer una mica d'esport si ets un nen i tu passaries pipa. O sigui, jo de petit segur que hagués estat hores i hores i hores en aquest parc. Per què no podem tenir això a Barcelona? Buah! Doncs acabo de veure que sí, que per arribar al centre de New Zealand he de caminar 1 quilòmetre, que més o menys seran uns 20 minutets, jo calculo, però bueno, està plovent amb força, però amb la quantitat d'arbres que hi ha en aquest camí no estic mullant molt, per sort. Però bueno. Ostres, Déu-n'hi-do, això sembla que no pugi, però en pocs metres estic pujant força altura, està una mica empinat, però he decidit treure'm les ulleres perquè és que amb la pluja i tot no m'estan fent res més que nosa. I ara, el que sí que tinc sort que malgrat la pluja no està fent gens de rasca, A veure, és cert que avui porto samarreta tèrmica i pantalons tèrmics i tot i que a Queenstown, a Frank Joseph també els portava, després fotia una rasca considerable, però de moment aquí, tot i que no fa sol, s'està prou bé. Però ostres, tu, de moment mireu les vistes. A veure, una de les coses bones d'aquest temps és que no m'estic trobant absolutament a ningú, De fet, quan venia cap aquí, la gent em mirava amb una cara de pal. On va aquest idiota amb aquest temps gravant-se pel carrer aquí? Era l'únic tio que anava caminant i tots els altres amb el cotxe mirant-me. Però bueno, ja estic arribant. Ostres, tu, ja podrien haver ficat el punt aquest cèntric de Nova Zelanda a baix de tot, no? Si total, serà el mateix punt. Mira tu, per fi he arribat al punt 0 de Nova Zelanda. Mireu, el punt cèntric. Ara mateix estic a la meitat de Nova Zelanda. Ostres, tu, el temps no acompanya, però les vistes des d'aquí són guapes, guapes, guapes. Esteu preparats? 1, 2, 3. La veritat és que el dia no està acompanyant res perquè és aquí dalt m'està caient un xàfec ara mateix, però bueno, vaig a fer una mini ruta que he vist per aquí perquè total, com no tinc res a fer i només deuen ser les 11 del matí, o sigui que tinc temps encara i després ja descansaré i a la tarda ja veuré què faig perquè segons el Google Maps plou tot el dia. Uau, està plovent a saco ara, m'està caient una heavy. Ostres, tu, he arribat al punt de dalt i ha començat a caure una. No fa falta que em dutxi ja durant 4 dies. Ostres, tu, està plovent a saco, la veritat. Vaya temporal. He intentat pujar a dalt perquè és que, mireu, ara les pistes és que no es veu absolutament res. Deixaré aquí la càmera fent un timelapse i jo m'aniré a veure si em puc ficar sota d'un arbre mentre us gravo les vistes des d'aquí dalt. La veritat no sé si s'haurà vist alguna cosa de les vistes des d'aquí dalt de Nelson, però jo ja me'n vaig cap al hostel perquè el camí que volia fer jo crec que el posposem per un altre moment. No sé si a la tarda plourà menys o alguna cosa, però és que mireu com estic ultrachop. La veritat és que això és una oriolada en tota regla. O sigui, aquestes coses només em passen a mi, que foti aquestes rutes i em posi a caure un diluvi. És que abans no plovia tant i ara està caient una. Però bueno, nois,
Poso direcció al hostel. Si després a la tarda faig alguna cosa, continuem gravant. Ens veiem ara. Bueno, doncs ja són gairebé les 5 de la tarda, han passat unes hores des de l'últim clip i la veritat és que sembla un altre dia. Per aquí darrere sí que es veu una mica núvol, però aquí a la meva esquerra ja surt una mica el sol i tenia pensant anar a veure el sunset a la platja, però és que la platja que hi ha més a prop, i mira que estic al centre de la ciutat, són 49 minuts caminant i he vist que el sunset és d'aquí, el sol ja comença a marxar sobre les 5 i 10 de la tarda, més o menys, i és que no em dóna temps. Aleshores, demà sembla que fa més bon temps, o sigui que demà tornarem a fer una excursió guapa cap a dalt de la muntanya, un altre cop a fer el recorregut que m'he quedat amb ganes de fer aquest matí i després anirem a la platja. I res, ara vaig donar una volteta a veure per aquí, a veure què trobo. Mentre mirava com arribar a la platja, he vist que si seguia aquest camí cap al nord, per dir-ho d'una manera, arribava a un lloc de mar. No és platja perquè penseu que al ser el lloc que està més a prop amb la illa del nord, hi ha un port bastant gran amb ferris i tal que comunica amb la illa del sud. A veure per on puc creuar. Llavors no és platja, sinó que és zona bastant mercantil. A veure, que creuo ràpid abans que m'atropellin. Llavors estic intentant arribar fins allà, perquè sí que el cel es veu bastant maco. El que he de saber és com creuar per anar fins a l'altra part. Doncs he aconseguit creuar la carretera i jo crec que des d'aquí tindrem un sunset molt més maco que des del que he fet allà abans a la muntanya amb tota la pluja. Mireu les pistes, 1, 2, 3. Col·loco aquí la càmera per fer una mica de timelapse i disfrutar de les imatges. Bon dia, nois. Per mi és el dia següent dels últims minuts que heu vist ara del sunset d'ahir. Quina passada, No sé si s'acabarà d'apreciar amb el timelapse, però va haver un moment que va caure un altre cop un diluvi durant res, un parell de minutets. No sé si s'apreciarà, com us dic, però el que és increïble és com baixa la marea. Fixeu-vos-hi a baix a la dreta, si ho mireu bé, veureu com cada vegada l'aigua es va retrocedint una miqueta més en el clip, en què es veu com la visió, per dir-ho d'una manera, és com tot molt més oberta en el primer timelapse que us he ficat. I ara que sembla que fa molt bon dia, a veure, està una mica tapadet, són uns núvols així molt primers ja, però almenys es veu el sol, o sigui, no crec que plogui. No sé si pujar un altre cop al Centre of New Zealand, com vaig fer ahir, a veure si les vistes són algú millor que ahir. I res, el que sí que faré segur és caminar una mica pel recorregut de la muntanya, que no vaig poder continuar per culpa de la pluja. Però bueno, jo crec que sí que pujaré al Centre of New Zealand. Bueno, doncs ara que arribo ja al punt de dalt ja de la zona del Centre of New Zealand, us deixo amb aquest timelapse perquè disfruteu de les imatges, perquè és que no té res a veure en comparació amb el dia d'ahir. Gaudiu!
No sé si s'acabarà d'apreciar amb el timelapse, però es veu com tota la muntanya del fons està ple de neu i que al final Nelson queda com rodejat al mig d'una bahia i es veu perfectament com l'aigua, si tu mires al fons, es veu pues això, la tonalitat és com molt més fosca, senyal de que ja estàs fora de la bahia, però una vegada dins la bahia, on es queden tots els núvols ara, com aquí concentrats que ho estic veient, l'aigua és super planeta i al final les muntanyes estan totes nevades. I res, ara mentre estava allà dalt i es gravava el timelapse, he vist que el camí continuava i és com si fos la carretera de les aigües, més o menys, per dir-ho manera, perquè m'entengueu, i des d'aquí es pot veure totes les vistes de Nelson també. Ara està tot ple de merdes d'ovelles, o sigui que suposo que alguna ens creuem pel camí. A veure si a la tarda puc anar a la platja, perquè està allà darrere d'aquella muntanyeta aquella que... sembla que no, però està lluny, no sé com arribaré, però bueno, ja m'ocuparé després de dinar d'això. Veieu, el que us deia és que ja deia jo que se sentien fins i tot les ovelles des d'aquí. Des de baix també es veien com coses blanques, però pensava que serien roques, però no, està ple d'ovelles. Vaig a intentar apropar-me a veure una miqueta, a veure si es deixen, però jo crec que no, perquè són molt... s'espanten molt fàcilment. Però és que mireu, aquest de les aigües de Nelson ja s'ha acabat pensant que seria alguna més guai, però com a molt ja vist les ovelles i poca cosa més, ja res. Baixaré per aquí, he vist que aquest camí de baixar són uns 20 minutets, un quart d'hora, jo calculo, i ja arribaré baix i després ja m'aniré al hostel i res, a dinar i agafar forces per després anar a fer el sunset a la platja, així que ens veiem en uns instants. Fins ara, nois! Bueno, companys, ens hem passat unes horetes, he fet una mica de migdiada i ja estic una mica atontat. Ja sabeu, a mi les migdiades em duren 20 minuts màxim, entre 10 minuts, un quart d'hora ja tinc suficient jo. Però estava una mica cansat, que sembla que no, però aquest matí he caminat molt i sembla que allà darrere, per la muntanya on hem estat aquest matí, ha plogut perquè hi havia un arc de Sant Martí. Us deixo per aquí una imatge a veure si s'aconsegueix veure de l'arc de Sant Martí que hi havia, ja us dic, on la muntanya que he anat al matí. I res, ara me'n vaig direcció a la platja, que com us deia tinc uns 45 minuts caminant i jo crec que trobarem un bon sunset. Fuà, nois, estic arribant ja a la platja, encara em queden res, uns minutets, però és que mireu les vistes que tinc ara mateix. Si poguéssiu olorar l'olor que fa ara mateix, que ja fa aquella olor a mar, aigua salada i tal, mireu, 1, 2, 3. Tindrem un sunset avui guapíssim. Estic baixant ara unes escaletes, o sigui que vaig cap allà. Tenia pensat anar fins al final a la platja per veure el sunset, però crec que em quedaré aquí perquè és que hi ha com una espècie de mirador i el sol està just aquí tot recte, o sigui que crec que em quedaré aquí i tinc unes imatges, la veritat. Prepareu-vos per poder disfrutar. Mireu les vistes ara.
Guapo o no guapo avui el sunset? Ja us ho deia jo que últimament m'estic convertint en un expert en els sunsets per saber quan seran guais i quan no. Però bueno, nois, jo ja me'n vaig a casa perquè ja aquí ja s'està fent fosc i ja no hi ha res a fer. I encara tinc els 45 minuts caminant fins a arribar al hostel i m'he de preparar la motxilla perquè demà a les 9 del matí agafo l'autobús i me'n vaig a Picton, que està aquí a unes 3 horetes. I les muntanyes que hi ha aquí al costat és el Avon Tasman National Park, perquè he pogut veure que era una excursió que tenia planificada, però la vaig estar mirant avui, no, 2 dies abans, just quan vaig arribar aquí a Nelson, però com el dia següent, ahir, va ploure tant, suposo que tota aquella gent que no va poder fer l'excursió la van posposar avui i ho vaig estar mirant ahir, ja no hi havia hores ni res, i anar fins allà era un merder i tot, i al final, doncs mira, no vaig decidir no anar, però per les imatges es veia que era una passada. Doncs bueno, nois, res, me'n vaig cap al hostel, com us deia, espero que hagueu disfrutat tant com jo de Nelson, i ens veiem en els propers vídeos, que sigueu molt, però que molt feliços.